Hola. Digue'n, Joan. Hola. Bona tarda. Bona tarda. Mira, acabem de fer ara la classe de microgimnàsia amb la Sílvia i se sent molt bé, sobretot ja quan ha fet tota la classe. Jo porto quasi 2 anys ja i em va molt bé. Em va molt bé perquè tinc l'esquena molt torçada i t'inicia a pensar quan camines de posar-te dret. O sigui, és una cosa que et va quedant gravat. Aconsello a la gent gran, com ara jo, que practiqui aquest nou sistema de gimnàsia. Molt bé.